Tinc un somni, el de veure el que tu veus, el de tocar el que tu toques, el de parlar el que tu parles, el d'escoltar el que tu escoltes, el de voler el que tu vols, el d'apreciar el que tu aprecies, el de valorar el que tu valores, el de sentir el que tu sents, el d'anar on tu vas, el de pensar el que tu penses, el d'anhelar el que tu anheles, el d'estimar el que tu estimes. Tinc un somni, el de no deixar de somniar, que tot el que he somiat serà finalment una realitat, la realitat d'estar sempre al teu costat.